Bona nit a totes i a tots. Jo faré com alguns dels companys que com el currículum i les intencions que tenim ja les han ficades en la pàgina web, doncs vaig a parlar-vos del que pense que estem fent així esta nit. Diuen que l'excel·lència s'assoleix quan una determinada cosa, una determinada activitat es fa unes 1000 vegades. Fa unes primàries espero que no siguin tant perquè nosaltres no les coneixerem 1000 vegades de primàries. Però la veritat és que el mateix li pot aplicar a una paella que a una operació de cirurgia. Aquestes primàries obertes a les eleccions municipals de Sueca és la primera vegada que les fem. És una novetat. Per alguns diran que és una cosa que no calia, altres la veiem molt necessària. Perquè aquesta forma de fer participar la gent ha vingut per a quedar-se. Això ho tenim que tindre clar. Perquè ningú d'ací poc temps entendrà unes eleccions sense unes primàries. I de tots nosaltres dependrà que la seva excel·lència siga assolida per la forma que la fem i per la qualitat democràtica que les apliquem. I per què les fem, aquestes primàries? Les fem perquè, al meu entendre, ens ha aquest sentit allò de que vivim o vivíamos por encima de nuestras posibilidades. La nostra societat ha patit un gran daltabaix a tots els nivells de les institucions i a tots els nivells de l'Estat. L'Estat, l'autonomia i el món local, els municipis, el que ens afecta així a nosaltres. Per exemple, tenim la nova llei de règim local. Sabem que si la nostra condició en Compromís sempre ha sigut tindre els serveis i els ajuntaments acostar-los al ciutadà, això ens ho impedeix. Els regidors que estan així governant ho atestiguaran ara després perquè això és una cosa que va en contra de tot el que volem nosaltres. Aleshores, Compromís el que fa és arreplegar tota aquesta brama que hi ha pel carrer que vol que la política es faci d'una altra manera, que s'impliquen a l'hora de fer política els ciutadans per crear les seues llistes més participativa, on aquest grau de proximitat i de triar els representants, etc., se puguen aconseguir models de gestió més solvents, més participatius i més transparents. I què volem? Què volem en les primàries? Volem, tant en les primàries com en el model de gestió que vol Compromís, si ho concentrem en una sola paraula, és trellar. La gent el que demana és sentir comú i trellar a l'hora de gestionar els recursos públics i les administracions públiques. Els companys regidors vos hauran parlat, i vos podran parlar després també, de com han gestionat en els pressupostos que estan limitats, en les limitacions de llei, arribar on més poden, més enllà de les seves capacitats. I per què? Perquè Compromís, la seva prioritat té a les persones. I aquesta prioritat de Compromís en les persones no és un eslògan, és una declaració de principis, és un jurament hipocràtic. Volem aprofitar el capital social, o si voleu dir-li el nostre capital humà, com un recurs per transformar la ciutat d'una forma més participativa, més creativa, i millorant la relació i la qualitat dels nostres barris i el futur de les nostres gents. I per últim, per acabar, què vos oferim i què vos demanem a vosaltres? Vos oferim les nostres actituds, capacitats i il·lusions, trieu el qui trieu de la llista que ara es proposa perquè tingueu la ferma seguretat que tots formarem, els que trieu, els que participem, un conjunt ben treballat i ben disposat a treballar per el poble de Sueca. I què vos oferim a vosaltres? Vos oferim que compartiu la nostra il·lusió, que compartiu el projecte, que parleu amb els vostres amics, amb els vostres coneguts, amb els vostres saludats, que es digueu el que esteu escoltant ací,
que Compromís es presenta en voluntat de governar i que Compromís ha vingut per a quedar-se. Moltes gràcies. Bé, per fer realitat aquest projecte i il·lusió, escoltem una altra veu, jove, Xavier Massó i Ferrando. Bona vesprada a totes i tots. Per als que no em coneixeu, soc Xavier Massó.